No t'ha passat mai que et despertes de matí amb ansietat per si et pregunten què és una videoressenya? Doncs mira, és com explicar-li a algú per què t'ha agradat o no un llibre, però en vídeo, a tall de recomanació per a un amic o amiga. I fa paper una videoressenya per a millorar la comprensió lectora? Clar, bebè. Quan fas una videoressenya, has de pensar què passa en el llibre, quins personatges apareixen i quin és el to del missatge. O sigui, toca rellegir, pegar-li voltes i triar quina part contes perquè quede clavat. Què aporta una videoressenya a l'expressió oral que no dona una expo a classe? Doncs que així et pots gravar 1000 vegades fins que digues «Ok, no faig vergonyeta». Això et dona confiança i de passada revises com parles, com et veus i si la teua comunicació flueix o estàs més perdut que el wifi al metro. Quines mogudes del llenguatge pots treballar en una videoressenya? Parlar davant de càmera com si fores streamer, millorar la dicció, polir gramatiqueta i vocabulari. Vaja, que aprens a no repetir les mateixes paraules de sempre i uses més connectors que lligues del mòbil. Resultat, tens més fluïdesa i acabes resumint nivell pare o mare. Pot una videoressenya substituir una redacció de la vella escola? A veure, més que substituir, pot ser un complement. La redacció ajuda a ordenar el pensament literal i la videoressenya demostra que has pillat l'esperit del llibre. Pot enganxar més gent a llegir? Obvi! Deixa de ser una activitat solitària i es torna una experiència compartida, com el teu pis quan vagis a la uni. Si després de cada lectura puges un reel, triaràs llibres que t'emocionen i els llegiràs més motivat. I veient ressenyes dels altres, pots descobrir els teus nous gèneres fab. Me ho agrairàs. És que has vingut servint, eh? No, te vull molt.